La validació de dades relacionada o anidada ens pot ajudar molt a omplir correctament les nostres bases de dades o els nostres formularis. A més, dona un toc molt professional i és fàcil d'aplicar. Fixem-nos en les següents dades. El que nosaltres volem és que, un cop indicada la comunitat, les províncies a triar només siguin les relatives en aquella comunitat, evitant llistes molt llargues de províncies i minimitzant els errors. Anem a posar-ho en pràctica. Fixem-nos en aquesta informació. Aquí, a la casella D5, nosaltres voldrem establir una comunitat, prèviament ja definides. I després que a la província surtin només les províncies d'aquella comunitat, no tot un llistat immens amb la possibilitat d'equivocar-me o de perdre-m'hi. Anem a fer-ho. En primer lloc, definirem cadascuna de les diverses taules. Fixem-nos-hi bé. Trio la de comunitat i al quadre de nom li poso el seu nom corresponent. Repetiré el procés per Catalunya, faré el propi amb Euskadi i acabarem amb Aragó. Un cop definits els noms, ja podem aplicar la primera de les validacions. Ens servirà de recordatori. Ens situem a la casella D5, anirem al menú Datos, Validació de datos, i a configuració direm que permetrem una llista que hem definit prèviament i per tant podem utilitzar. S'anomena comunitat. Fixem-nos amb el signe d'igual per poder-la definir. I acceptem. Ara, si cliquem al desplegable, efectivament puc escollir entre les tres comunitats definides en la seva taula. Ara ho provarem per a província. Ens situem a la casella F5 i anirem a Datos, Validació de datos i de nou a Configuració. Voldrem una llista. No podrem, evidentment, seleccionar-ho tota la vegada. El full de càlcul es queixaria. Però sí que farem l'opció correcta. A Origen establirem una fórmula, anomenada indirecto. I entre parèntesis farem referència a la celda D5, la de la comunitat. Tancarem parèntesis i acceptem. Continuem i fixem-nos-hi bé. Ara mateix la fletxa del desplegable està desactivada perquè no tenim cap comunitat, però a la mínima que escollim una comunitat podrem seleccionar només les províncies d'aquella comunitat. Fem la prova per Euskadi i fem la prova finalment per Aragó. Com podem comprovar, les dues validacions estan lligades, per la qual cosa fins que no introdueixo la dada de la comunitat no se m'ofereixen províncies. Això m'obre un ventall i donar una sensació molt més professional de les meves bases de dades i els meus formularis.